Lleidatanes, lleidatans, és Nadal. Arriba un temps per excel·lència d'unió entre les persones i d'expressió de solidaritat. Els Nadals són dies de retrobada, d'alegries compartides i de reunions entranyables i plenes de caliu, amb la família, amb els amics i amb els companys de feina. Ja fa unes setmanes que l'ambient de les festes s'ha escampat per tota Lleida. La ciutat brilla com mai, amb les llums i amb els mercadets de Nadal, també amb els aparadors que els comerciants de cadascun dels barris han preparat amb tota la cura i l'afecte. Uns aparadors que il·lusionen i que fan somiar, en especial als infants. Les botigues són una part essencial de la postal nadalenca de la ciutat. I aquesta ciutat, plena de botigues, és la imatge de la campanya comercial de Lleida que estem veient des de fa unes setmanes. És un dibuix alegre i ple de color, i també de neu en la versió nadalenca. Amb ell hem volgut promoure el comerç de proximitat i projectar encara més l'atracció de Lleida i de les seves botigues dins i fora de la ciutat, a tot Catalunya. En aquests dies també hem de pensar especialment en les persones que tenen dificultats de tot tipus, de salut, econòmiques o bé les persones que estan soles. Necessiten la nostra ajuda. Val la pena actuar i participar en les campanyes solidàries que organitzen moltes entitats, que d'aquesta manera aporten alegria i il·lusió a moltes llars. Només tindrem allò que donem: amor, estima i solidaritat. Per Nadal Lleida es transforma, com cadascú de nosaltres. La ciutat batega amb infinitat d'activitats que les han organitzat entitats, col·lectius i institucions. En unes setmanes naturalment fredes i amb boira, la ciutadania porta un caliu molt especial amb una amplíssima programació que ens ofereix concerts, visites culturals, exposicions, esports i tot tipus de propostes socials. Tots els equipaments culturals de Lleida tenen les portes més obertes que mai perquè els gaudiu en un ambient plenament nadalenc. Aquesta invitació és per tothom, pels veïns de Lleida, pels visitants que rebem i, sobretot, pels molts lleidatans i lleidatanes que viuen lluny i que aquests dies es retroben amb la ciutat. En la programació de Nadal a Lleida no hi falten les cites més tradicionals, els pessebres, les nadales, el cucalòcum, la pista de gel, les revetlles de Cap d'Any, el camarlenc i sobretot l'arribada dels personatges més esperats, els Reis Mags, que tornaran a Lleida en tren. Però en la cavalgada d'aquest any, els Reis descobriran una perspectiva de la ciutat nova per ells. Lleida és una ciutat creuada per un riu i que ja compta amb 12 ponts i passarel·les. El riu tindrà una presència molt especial a la cavalcada, perquè els Reis el creuaran pel pont de la Universitat i pel pont vell. Segur que la visió dels Reis creuant el riu i amb la Seu Vella al fons serà la imatge que s'enduran a l'Orient i que es trametrà a tot el país. Espero que tots, en especial els més petits, gaudiu d'aquest nou recorregut de la cavalcada, que permetrà als Reis arribar més fàcilment a totes les llars de Lleida. I també espero que tota la família us ho passeu molt bé amb el musical del Club Banyetes, que l'estrenem a la Llotja el dia de Sant Esteve, seguint la tradició que existeix en grans ciutats de tot el món de presentar musicals en aquestes dates. Perquè tots som protagonistes dels Nadals. Us convido a sumar-vos a l'alegria, a la il·lusió i a la solidaritat que desprenen aquestes festes. Us animo a gaudir de tot el que Lleida ofereix per Nadal, uns dies que són un símbol universal de pau i de germanor. Bon Nadal!